crisi del coronavirus ha marcat l'agenda política mundial. Les administracions públiques, les locals també, haurem d'afrontar les conseqüències econòmiques i socials derivades d'aquesta greu crisi sanitària. La Unió Europea ha posat 750.000 milions d'euros extres en el seu pressupost i caldrà que els estats membres gestionin aquests fons amb transparència, amb eficiència i amb rapidesa. Els ens locals volem tenir un paper destacat en la gestió d'aquest fons. Per això ens hem anat reunint periòdicament amb la Generalitat per conèixer com arribaran aquests fons i com es gestionaran. A banda d'això, per primera vegada, la CM forma part del Consell Polític de la CGLU, que és el Consell de Governs i Locals Units, en el qual estan representats 240.000 ciutats i regions d'arreu del món. Creiem que la CM ha de ser la veu del municipalisme català al món. A banda d'això, també recolzem a la Generalitat de Catalunya en l'impuls de les seves polítiques de govern obert i de transparència a nivell internacional. Per exemple, recolzant la candidatura i participant activament en la candidatura de l'OGP, l'Open Government Partnership, un organisme mundial que promou justament el govern obert. També treballem colze a colze amb la xarxa de governs transparents, que és una xarxa supramunicipal que ajuda els ajuntaments a esdevenir més transparents justament, però també a fer un millor retiment de comptes i guanyar la confiança de la ciutadania. Creiem en la transparència com a model de gestió i de bon govern dels ajuntaments.